No, no les creiem. Hi ha moltes oportunitats d'innovació al món, però els de nosaltres no les veiem. Hi ha oportunitats a Mataró, però els de nosaltres no les veiem. Hi ha oportunitats d'innovació a aquesta sala, però els de nosaltres no les veiem. Per què? Això és el que veurem avui. Com fer per veure aquestes oportunitats d'innovació a través dels nostres contactes? Poden ser oportunitats d'innovació, poden ser oportunitats de feina, poden ser oportunitats de negoci. Us parlaré durant 3/4 d'hora o així. Permeteu-me que malgasti 30 segons per explicar-vos una mica de la meva vida i per què parlo de la diversitat de contactes i com ajuden a la innovació. I faré una de les sessions a InverCreix, les quals us recomano que si teniu un projecte vàlid, feu una candidatura a InverCreix. Faré una de les sessions com trobar inversor a través dels vostres contactes. Doncs, 30 segons sobre mi. Jo vaig néixer aquí. Estic d'acord, no us veu gaire bé. El país on vaig néixer no ocupa ni un píxel. Vaig néixer a Andorra, als Pirineus. Quan vaig néixer, només hi havia 17.000 habitants a Andorra. Petitet. Vaig anar a la guarderia a Andorra, amb els amics de la guarderia vam anar a la primària, amb els mateixos amics de la primària vam fer la secundària i el batxillerat. No anava molt ben encarrilat per la diversitat de contactes. Llavors vaig baixar a Barcelona, fer telecos, vaig anar a França, vaig fer un doctorat, que estava a la intersecció de perspectives entre les telecomunicacions, la lingüística i la psicologia. Ja hem passat 2 anys, teníem 26 anys, i amb la dona volíem anar a veure, molt vam agafar l'avió i vam anar a Austràlia a viure a Canberra. Primera parada, Canberra. Cap d'un temps vam anar cap a Sydney. A Sydney vaig passar de la investigació acadèmica a la indústria privada, Singapore Telecom, i allà ajudava a veure les diferents perspectives del món acadèmic cap a l'empresa privada. Vam invertir en una petita start-up, vaig treballar a l'start-up durant un any, ja teníem 10 anys més i 2 filles més, així que vam decidir agafar la via de tornada cap a Europa. Fa 8 anys que estem per aquí, d'aquests 4 he treballat pel cap de guarda d'Andorra, com a assessor en innovació empresarial, per ajudar-nos a veure les perspectives de fora del país. També he fet algun curs a Harvard Business School i des de fa 4 anys treballo de director d'inversions en una family office i sobretot faig conferències o tallers com aquest, amb escoles de negocis o amb empreses que volen innovar millor sense invertir un gran cost i aprofitar els seus contactes per innovar millor. Però això és una mica el que farem avui. Tornem a el que dèiem al principi. Per què no veiem aquestes oportunitats d'innovació? Doncs, malauradament, no us ho podré explicar. I no perquè no sigueu prou intel·ligents per entendre-ho, sinó perquè jo no sóc prou intel·ligent per explicar-ho. Sí que us ho explicaré en un vídeo. El vídeo dels passes de pilota. Potser alguns de vosaltres ja l'heu vist, qui ha vist aquest vídeo. Si ja l'heu vist, torneu a comptar, perquè no és el mateix vídeo. Hem de comptar quantes vegades l'equip blanc es passa la pilota. I necessitem el número exacte. Si vas veure el vídeo dels 9,3 passes, no és aquest. Torna a comptar. Està clar el que hem de fer? Preparats? Llestos? Ja. Un. Dels que n'heu comptat 16, qui ha vist alguna cosa inesperada? Fantàstic. Què heu vist? Un mono. Un mono. Fantàstic. Qui ha comptat 16 i ha vist el mono? 16 passes de pilota. I has vist el mono. Dels que hem vist el mono, qui sabia que sortiria el mono? Fantàstic. I els dos que sabíeu que sortiria el mono, tu ja t'he vist. I has pensat, Jordi, home, el vídeo del món una altra vegada. I has pensat, del món científic, has pensat, des del 1979, quan l'Ulrich Nisser va començar estudis amb vídeos com aquest vídeo ja està molt vist.
t'has concentrat en el món aviam si sortia per la dreta o per l'esquerra. I possiblement t'has perdut dues oportunitats més d'innovació, dos canvis d'entorn. Primer canvi d'entorn, ens han canviat la cortina. Acaba la cortina groga. I segon canvi d'entorn, i encara més important, l'equip contrari, l'equip negre, perd una jugadora. Quantes vegades passa que tens targeta vermella l'equip contrari i no ens entenem? Veiem que és veritat. Però si no heu vist el mono, fixeu-vos a la dreta. Ara ve el mono, se'n va la senyoreta. Mono, salude. I la cortina acaba. Però els que no han vist el mono, o els que han vist el mono i ens han perdut la cortina, o ens han perdut que és perquè marxava una senyora de l'equip negre, per què ens passa això? Què tenim aquí dins? Qui sap què tenim aquí dins? Qui pensa que tenim un cervell? No tenim un cervell, seria massa fàcil. Tenim un model antic de cervell, un model que té 150.000 anys. Quan vam esdevenir Homo sapiens sapiens, el model de cervell es va cablejar i pràcticament no ha canviat. I el cervell que tenim es concentra en una cosa a la vegada. Comptar la pilota, buscar el mono i ens perdem les altres coses. Aquest cervell que només es concentra en una cosa a la vegada és tant el cervell masculí com el femení. Centreu? Oh, concentreu. Les oportunitats d'innovació estan a la intersecció, com es diu Franz Johansson al llibre de Medici Effect. Com que el nostre cervell es concentra només en una perspectiva, ens perdem aquestes altres perspectives, que és on hi ha les oportunitats. Alguns de vosaltres teniu un problema afegit, que jo també el tinc, que avui us el diré perquè són poquets. Sóc enginyer. Doncs encara ens concentrem més en una cosa. Què podem fer, doncs? No podem canviar el cervell. Doncs podem aprofitar les perspectives dels nostres contactes, de la nostra xarxa de contactes, del nostre network. I com més divers sigui, millor. Si nosaltres som enginyers i només parlem amb enginyers, l'espiral de la no innovació. Ho diu en Vladis Krebs. Diu, el que sabem depèn de qui coneixem. I qui coneixem depèn del que sabem, que depèn de qui coneixem. Només parles amb enginyers. Doncs hem de diversificar els nostres contactes i parlar amb gent molt diferent. Aixequem el braç. Ops. Perdó. Aquí. Problema. Ara farem un altre vídeo. Hem fet el vídeo del mono. Farem un altre vídeo, aquest és molt més curt, 5 segons. Per no tenir problemes, us han donat unes ulleres de protecció. M'han dit que el Maresme són molt intel·ligents i ho estic veient perquè ja heu vist com funcionen les ulleres de protecció. Funcionen així. Un vídeo molt curt, 5 segons, ens han de concentrar molt. Direm el vídeo blanc. Preparats per veure el vídeo? Si algú no té ulleres, que m'ho digui, li donem unes ulleres. Algú no té ulleres? Podeu passar aquestes ulleres allà al final, si es pot, aquests dos senyors del final. Si algú no té ulleres, no passa res, que miri cap a darrere, que no tinguem cap problema després. Com esteu d'assegurances de... Fantàstic. 5 segons. Concentració màxima. Preparats? Llestos, ja. Fantàstic. Guardem les ulleres a la butxaca perquè les necessitarem possiblement una altra vegada. Les fico a la butxaca que no es perdin. Si no heu vist res, no passa res. No és un test d'intel·ligència. Seguim. Aixequem la mà si coneixeu algú dels que està sentat al vostre costat. Abans de venir a aquesta sala, ja coneixiu algú dels que està sentat al vostre costat. Molt malament. Però molt malament. Per què heu vingut? És l'oportunitat de sentar-se amb gent nova. Doncs, farem el joc de les cadires. Explico com funciona. Tocarà la música. Curta, 30 segons. Heu de moure-us i assentar-vos en algun lloc que no coneguéssiu abans d'entrar a aquesta sala les dues persones que teniu al costat. Si pot ser el de davant i darrere no el coneixeu, encara millor. Preparats? Ja! Perdona. Ah,
Tots els centres abans que s'acabi la música. A més, els intel·ligents al Maresme sou ràpid. Us heu presentat el veí? Terminat. Fantàstic. Què ens han presentat de l'estil? Bon dia, em dic Pepet. Com va? Qui ha dit una cosa de l'estil? Bon dia, em dic Pepet. Com estàs? Molt malament. Imagineu-vos que esteu en una convenció de dos dies. Presenta'm una persona, bon dia, amic Pepet, com estàs? No se'n recordarà d'aquí, ha fet una estona. Hem d'utilitzar, qui porta targetes de visita? Qui ha portat les seves targetes de visita? Fantàstic. Està molt bé portar targetes de visita, però hi ha una cosa més important que les targetes de visita. És l'autopresentació. Què és l'autopresentació? És la frase que dius a algú quan el coneixes per primera vegada. Per exemple. Bon dia. Em dic Pepet, soc metge. Que el senyor, fantàstic, sap que em dic Pepet i que soc metge. D'aquí mitja hora, quan haurà conegut 100 persones més, no sabrà si és un metge, recepcionista o enginyer. En canvi, si dic bon dia, dic Pepet, ajudo la gent a estar enfocada. Soc oftalmòleg. Com va? Pot ser que se'n recordi. Tinc més possibilitats que se'n recordi. Que tenia de tot de suspense, d'humor, com li vulguis, però pot ser que se'n recordi. L'autopresentació, una frase perquè la gent se'n recordi de tu. Has de ficar humor, suspens, el que vulguis, però t'ha d'anar a mida. Si no et va a mida, no la faràs servir. Se diu, en Jordi va dir que hem de ficar un acollit al mig de la presentació. I és una cosa que no et va bé, no ho diràs mai. 10 segons. Pensem com ens presentarem autopresentació. Quina autopresentació farem servir avui? 10 segons per pensar una frase. Ja és l'oportunitat de practicar-la amb el vell. Ens autopresentem. El vell. Fantàstic. Ara anem a veure un parell d'innovacions que hi ha hagut. Innovacions que hi ha hagut últimament o en la història que han sorgit gràcies a dues persones amb perspectives diferents que s'han conegut i s'han autopresentat correctament i ha sortit una innovació. Persones diferents. Primera innovació. No, no és el fet de fer un bebè amb dues persones que són diferents. Això no és innovador. Quan veig aquesta imatge, m'agafa allò que et baixa aquí, aquell calfred que et baixa per l'esquena. Qui té fills? O filles? Fantàstic. No us emociona veure? Aquesta ni és la meva filla, ni és el meu braç. Però de veure aquesta imatge m'agafa alguna cosa. Te'n recordes de quan tenies la primera o la segona filla aquí, que hi cabia? Fantàstic, espectacular. Agafa aquell d'allò. Però no tots els pares han tingut aquesta sort. Hi ha hagut fills que han nascut baixos de pes i han anat directes a la incubadora. Quina mala sort. O quina bona sort que tenim incubadores. Si no tinguéssim incubadores, per què tenim incubadores? 1870, metge de París, Stéphane Tarnier, algun francès a la sala? Doncs gràcies a vosaltres tenim incubadores. Stéphane Tarnier, un dia de sol, se'n va a dinar, va al zoo amb el seu entrepà, passa per davant de la secció de gallines i pollets, perquè en aquella època hi havia seccions de gallines i pollets al zoo. Passa a la secció de gallines i pollets, i hi ha uns pollets que acabaven de néixer. Ostres, que monos, fantàstic, és que allà em va de l'ic amb els pollets aquests. Coneix a l'Odile Martin, la senyora que es cuidava de la secció de gallines i pollets. Diu, ostres, Odile, quins pollets més macos que tens? La diu, que diu, sí, que sí, és que estan molt bé i tal. Ostres, sí, com ho fas? Diu, ah, no et penses que és un llit normal, això? És un llit que té calefactor a sobre. I l'Estefan Tarnia diu, ostres, explica-m'ho més. I sí, sí, l'Odil li ensenya i tal. I aleshores l'Estefan li diu, Odil, per què no vens a la clínica?
i fem un prototipus per bebès. La Bill diu, per bebès humans? Doncs sí, clar, que serà. I la va convèncer, van anar una setmana abans fer un prototipus i gràcies al prototipus, només amb el prototipus, van baixar la mortalitat de bebès baixos de pes del 66% al 31%. Si l'Estefan Tarnier hagués fet, com la majoria de nosaltres, bocata, van a sentar-se, que bé que s'està al solet, menjar-se i tornar al despatx, qui no fa això per tots? Doncs, possiblement, no tindríeu un color més. Segona cosa que us explico. Startups biotecnològiques. Un estudi de startups biotecnològiques de la Universitat de Múnich, que els van seguir durant 5-10 anys. Les startups brillants, amb persones biotecnològiques brillants. Digueu que no fan pinta d'intel·ligència, aquestes dues senyores. Fantàstic. Cap de 5 anys l'empresa ja no existia. En canvi, les empreses que van triomfar no eren les que tenien gent brillant, però que només parlaven entre biotecnòlegs, sinó els que parlaven amb gent diferent, amb gent de l'administració, de les finances, de legal, etc. Els que tenien una diversitat de contactes. Els que no, no van triomfar. Per què van triomfar? Persones diferents mirant cap al mateix objectiu. Doncs aprofitem nosaltres per parlar amb gent de la sala. Sense música, ara ja sóc amb la tècnica, ens aixecarem, anirem a parlar amb algú altre que no coneixem, segur que encara hi ha gent a la sala que no coneixem, ens presentem i hem de tenir algun fil de conversa, perquè si no és molt... Home, em dic que tal, sóc tal, tal... El fil de conversa que podem fer, com argumentari per tenir conversa, és la pel·lícula blanca que hem vist abans amb les ulleres de protecció. El que farem durant els 45 segons que venen, ens aixequem alguna persona que no coneguem, ens autopresentem i comentem la pel·lícula blanca com a tema de conversa. Està clar que hem de fer alguna pregunta, algun dubte? Doncs ja. La paraula, el concepte de networking, el concepte de networking vol dir moltes coses diferents per cadascú de nosaltres. Com definiríem el networking? Què vol dir networking? Alguns... ens en fa alguna petita definició, com una frase. Donar-nos a conèixer. Donar-nos a conèixer, fantàstic. Algú vol ampliar la definició? Treballar amb la xarxa. Mantenir vius els contactes. Ser visible, per exemple. Sí. Relacionar-se. Que realment no són visibles. Relacionar-se, sí. I per què ens relacionem? Bueno, per compartir. Per compartir, sí senyor. Sí senyor, aquest senyor s'acaba de guanyar. Fantàstic llibre. Te'l dono en anglès, està traduït a l'espanyol. Llavors queda millor en anglès. Després amb l'excusa de si me'l pots firmar, si el vols en espanyol, me'l demanes i te'l canvia, ningú se n'entera. Ja està. Compartir. Networking és la generació de contactes professionals per benefici mutu. No és només per agafar, estic buscant feina, estic buscant finançament, agafa. No, he de donar per poder agafar. Podem aprendre o es neix networker? Per preguntar, no seria més cooperació que compartir? Benefici mutu. Cooperació és un... però pots tenir benefici mutu sense caldre que cooperis en el mateix projecte, però sí. És definició lingüística, si vols. Però sí, cooperació està bé, també. El que és important és no tenir només per rebre, sinó donar. I no és només intercanviar targetes. Hi ha d'haver relacions. Canviar targetes està molt bé, però és informació que hi ha a les pàgines grogues. La paraula és servir. Com? Servir. Servir, sí. Està molt bé. Servir a la gent que està a la teva xarxa. Fantàstic. Podem aprendre? Sí, home, com tot. Sí. Entrenament. És com la pintura. El bon cop va néixer sense haver-ne d'anar a classe, però la resta dels mortals, anant a classe de pintura, podem fer quadres més o menys correctes. No? Podem delegar? Qui delega la comptabilitat? Jo. Podem delegar el networking?
No, hem de fer nosaltres. Cosa de la confiança. No podem delegar ni al secretari ni al Facebook. Ho hem de fer nosaltres. Què podem fer? Doncs una de les coses que podem fer és innovar millor, tenir contactes que ens permetin innovar. Altra de les coses que podem fer és trobar inversors per a la nostra empresa. Això és el que parlarem quan fem la sessió al programa Inverteix. Quan pensem en la paraula networking, a mi hi ha una persona que em ve al cap immediatament. Cadascú de vosaltres pot ser que també quan es diuen networking penseu en una persona en concret. Qui deu ser aquesta persona? A mi em ve al cap el Joan Ferratge. Per exemple, a mi em ve al cap el Joan. Coneix a 20 persones. Però és treballador de la construcció de carreteres. I el networking és com construcció de carreteres. Ho diu el llibre que s'ha guanyat aquest senyor. Tres etapes són iguals la construcció de carreteres que el networking. Aquestes tres etapes és el que fan, el que en dic, la roda del networking. La primera etapa, l'exploració del terreny. Per on ha de passar la carretera? Del punt A al punt B, potser que hagi de passar pel punt C. En el cas del networking, dels 7.000 milions de persones que hi ha al món, amb qui establirem relacions professionals? En segona etapa, construïm la carretera, fiquem l'asfalt, que tarda de temps en assentar-se. En el networking fiquem la confiança, que tarda de temps en assentar-se. I llavors, la tercera etapa, hem de mantenir la carretera. Hem de mantenir el network, hem de mantenir la xarxa. Anem a veure aquestes tres etapes, una a una. El que no hem de sempre fer girar la roda, no ho podem fer. Faig l'etapa 1, etapa 2, etapa 3, i ja està. I el 7 de dia va descansar. No. Networking és continu. Però la primera etapa. Exploració del terreny. Exploració de la gent. Amb qui ens volem contactar? Suposem que volem canviar de sector i volem anar al sector farmacèutic. Doncs volem veure aquí coneixent del sector farmacèutic. Una cosa que podem fer és LinkedIn. Llavors els mapes de LinkedIn que geogràficament et fiquen en colors per sector, per geografia, etc. Els contactes i els contactes dels teus contactes fins al segon lloc. És una manera de veure aviam, qui connecta el sector farmacèutic. Fantàstic. Però anem a veure una altra manera, que és la que farem més avui. Això, ara d'aquestes tres etapes us diré els punts claus a través dels punts que interessen més a les xerrades que faig o quan faig sessions un a un amb executius, doncs les coses que us faig un resum de les coses que són més d'això. Conferències. Una cosa que podem explorar és anar a conferències. Com funciona? Anar a una conferència del sector farmacèutic, per exemple. Fiquem un cas concret. Posem la setmana que ve, dijous que ve, hi ha una conferència fantàstica a esmorzar fins a les 10 del matí a l'hotel Vela, del sector farmacèutic. Anirem allà i coneixerem a gent. No coneixem a ningú del sector farmacèutic. Ostres, doncs pot ser que no hi anem, perquè hem de acabar aquell informe que hem de presentar a ENISA i no sé què, doncs no hi anem. La pràctica ens fa perfectes. Si practiquem trobar excuses per no anar a la conferència, trobarem excuses perfectes. Com diu l'Hermínia Ibarra, professora d'INSEAD, diu, tenir una xarxa de líders no és qüestió de capacitat, és qüestió de voluntat. Doncs, cop a la taula, ens aixequem i anem a la conferència de l'Hotel Vela de la setmana que ve. Què hem de fer per anar a la conferència? Be prepared! Be prepared! Yeah, we'll be prepared! For what? Ens hem de preparar. Com ens prepararem per anar a la conferència? Què farem? Conèixer la gent que hi va. Conèixer la gent que hi va. Mirar el seu perfil. Fantàstic. Sí. Portar targetes, fantàstic. Però abans m'estava escoltant. Fem un discurs de presentació. Sí, senyor! Hem de preparar un discurs de l'autopresentació. Com ens presentarem a tota aquesta gent que no ens coneix? I més important encara, heu estat a l'Hotel Vela últimament? Bueno, últimament, fa 5 anys segur que no hi havia estat. Ara fan el cafè no aquella coixirra, cafè de veritat. I els croissants, els petitets, no els grans, els petitets. Què més farem per preparar-nos per anar a aquest esmorzar amb la indústria farmacèutica? Esmorzar molt a casa.
És que els croissants estan molt bé a l'hotel Vela. No vas allà pels croissants, vas per conèixer gent. El que no vols és estar al cafè amb una mà, el croissant a l'altra mà, i et ve el director general de l'empresa aquella que volies contactar i, hòstia, no li pots ni donar la mà. I m'ha passat quan estàvem fent el cafè aquí, jo tenia una botella de l'aigua aquí i l'altra aquí, perquè volia ficar-me una ampolla aquí, ostres, i deu d'això, i ostres, no li podia ni donar la tercera. Passat o no? No. Per estar a casa, per estar concentrat en conèixer gent i deixar d'estar dels croissants. Llavors, com funcionen les conferències? Tant si són de migdia, d'un dia, de tres dies, de quatre dies, hi ha la sessió inaugural. La sessió inaugural hi ha tothom. Després hi ha sessions paral·leles i tal, però inaugural hi ha tothom. Hi ha un ponent estrella, parla el ponent estrella, fantàstic, acaba i diuen: ha parlat molt el ponent estrella, només tenim un minut per preguntes. Fantàstic, què farem? Una pregunta. Aixequem la mà, ens acosten al micro, i això és com funciona. Hi ha una relació inversament proporcional entre la distància del micro amb tu i les palpitacions del teu cor. Com més s'acosta, l'agafes fort, perquè com que estàs suant pot ser que t'agafi el micro, és el que no vols, agafes i dius, t'aixeques, bon dia, em dic Pepet, ajudo la gent, està enfocada, sóc oftalmòleg, tinc tota la conferència perquè estic investigant la indústria farmacèutica, i la pregunta que volia fer al ponent és, i fas una pregunta més o menys intel·ligent. Però el més important, ja ho has dit, ara tota aquella gent que no et coneixia ja sap que ets oftalmòleg. I quan arriba la sessió més important, que la sessió més important quina és? La pausa cafè, evidentment. Quan arriba la sessió més important, que és la pausa cafè, què farem a la pausa cafè? Networking, però és molt fàcil d'agafar i dir, ostres, un quart d'hora de pausa cafè, mira, es coneixen tots els de la indústria farmacèutica, jo no conec a ningú, saps què, et truco al despatx un moment. La pausa cafè dura un quart d'hora, amb una mica de sort, passaràs el quart d'hora al telèfon i estàs salvat, tornes a la sala. No. Ha de fer entrar a la sala. Bones notícies, fa com 25 anys que vaig amb pauses cafè i sempre, sempre, hi ha com a mínim una persona que està encara més acollonit que jo. N'hi ha de diversos models. El model preferit és el model Floreo. A la pausa cafè identifiques algú que està sol model Floreo, t'acostes: bon dia, em dic Pepet, ajudo la gent, està enfocada, sóc oftalmòleg. Què li està semblant la conferència? Fantàstic, el senyor farà una rialla, parles dels teus minuts, pum, et canvies targetes o no, si vols mantenir el contacte, i vas fent. I així fas la pausa cafè. Quina és la barrera més important que tenim a la pausa cafè que hem de sobrepassar? Quina és? Està suficient. No. Que estiguin en un grup parlant i que no ho hagin de... No. Sóc jo mateix la barrera més important. Sigui perquè tinc un ego molt gran, que no hi cap a la sala, i que estàs només d'això, passa, no? És l'ego a la porta. O sigui perquè sóc molt tímid i, ai, pobre de mi, que els diré a aquesta gent, jo sóc un pobre, tal. Re, a la porta. I què els hi pots aportar? Si penses què els hi pots aportar, segur que els hi pots aportar alguna cosa a la gent, pots aportar informació, pots aportar experiències, pots aportar el que sigui, un puro. Segur que els pots aportar alguna cosa. Establirà relacions amb aquella gent. No és una competició de col·lecció de targetes. No. El que no vols és tenir 50 targetes al final del dia i no saps dir qui són. I encara pitjor. 50 persones tenen la targeta, hòstia, qui era aquest Pepet? No. Llavors és començar a establir relacions, sembrar la confiança, la possibilitat de confiança. Tenim una altra oportunitat de sembrar confiança. 30 segons per anar a conèixer algú nou i aprofitar la pel·lícula blanca per, com a tema de conversa. Està clar? Ja. Penseu que ara esteu coneixent gent.
quan acabem, seguirà ben cafè. Podeu tornar a parlar amb gent que us deu introduir. Han vist la primera etapa, que és l'exploració del terreny. Heu conegut més gent, us heu pogut presentar més gent. Quan acabem, Luz, que encara hi haurà el cafè al final. Sí. Llavors podem encara aprofitar a fer un cafè amb algú dels que hem parlat. No vol dir que ja no puguem parlar més. Llavors la segona etapa. La segona etapa és la construcció de la carretera. Com vosaltres sabeu, hi ha dos tipus de persones al món. I només dos. I vosaltres trieu de quin tipus sou. Hi ha els recol·lectors i els cultivadors. Els recol·lectors recullen coses per si acaso necessiten en el futur. En el nostre cas recullen targetes de visita, les fiquen en un calaix, i d'aquí 5 anys, quan necessiten contactar algú de la indústria farmacèutica, van al calaix, si tenen sort, troben la targeta i truquen a la persona que ni se'n recorda de qui és. En canvi, els cultivadors reguen la planta, la cuiden, i quan necessiten la fruita està allà esperant. En el nostre cas, estableixen la relació i nodreixen aquesta relació. La cuiden i quan truquen a la persona se'n recorda d'ells. Ara bé, hem estat a l'Hotel Vela, fantàstic, conegut gent, hi ha una cosa que és segura. He estat 3 dies a la conferència. Tornem al despatx. Què passa? Sempre passa, eh? Ni em passa, suposo que us passa també. Tornes al despatx i hi ha 50 focs que t'estan esperant perquè els apaguis i és superurgent. I has de... Ostres, doncs dius, ostres, si tot això que... Vaig dir que enviaria un article a aquesta persona, vaig dir que trucaria, ja ho faré demà. I 450 nits. I 450 nits. Això has d'anar fent. Doncs ja ho faràs demà. L'endemà quan arribes al despatx, què passa? Hi ha 450 nits nous i 50 focs nous. I què fas? Doncs ja ho faré demà. En anglès és el que en diuen el mañana-mañana síndrome. Com ho fem per sortir d'aquest síndrome? Quan fiquem al calendari els 2 dies per anar a la convenció, ja fiquem l'estona que farem el seguiment. Si està a la nostra agenda, possiblement ho farem. Si no està a l'agenda, els focs se'ns menjaran vius. Doncs, arribem. Ens ho hem ficat a l'agenda. L'endemà tenim aquella estona per fer el seguiment. Com farem el seguiment? Hem de quedar amb el senyor Pérez, vam dir, ostres, fantàstic, parlem, seguim la conversa, veiem-nos un dia per fer el cafè. Què farem? Hi ha l'email, que és fantàstic perquè ho podem fer a la nit amb pijama o sense pijama, això cadascú. Escrius a l'email, l'altra persona el rep i el contesta quan vol. Alguns de vosaltres sou molt joves, el del mig és com això però només serveix per parlar. I el de la dreta, cara, és més fantàstic, escrius a mà i arriba màgicament, si tot va bé l'endemà, a l'altra persona. Com ho farem per demanar una cita amb el senyor Pérez? Per anar a fer el cafè i seguir comentant i establir aquella confiança. Telèfon. La Frida Dava ens diu, per què no em telefones? Per què no telefonaríem a la Frida Dava? Perquè tens por que et digui que no? T'imagines que la Frida et diu que no? Home, si no la truca segur que dirà que no. Això és segur. Però si li envies un email al senyor Pérez, no saps si l'ha rebut. I si és 500 mails tampoc ho veurà. I pot ser que et digui, és molt més fàcil dir que no per email. Estic molt ocupat i et diré alguna cosa que per telèfon. Agafes el telèfon. Bon dia, senyor Pérez. Per seguir la conversa que vam tenir a la pausa de cafè, quan tindria vostè 20 minuts? He dit 20 minuts. Per què 20 minuts? En 20 minuts no arribarem enlloc. Hòstia, demanar una hora, tio. No, perquè una hora aquí té una hora. A la gent que estigui lliure. No? No és ningú. En canvi, 20 minuts és més fàcil d'encabir. Doncs per què no dius 5 minuts? No, 5 minuts no. I això em va passar una vegada quan estava buscant feina. Quan tindria vostè 5 minuts? I un tio em diu, sí, mira, ara tinc 5 minuts, parlem per telèfon. Ja, t'has perdut el cara a cara. Doncs 20 minuts, fantàstic. Senyor Pérez, dijous a les 10. Entre avui i dijous a les 10 ens preparem què podem aportar
de valor al senyor Pérez, seguim amb el senyor Pérez, molt bé, canviem informació, li diem qui més podria contactar, que pot ser útil per la meva investigació, que estic fent, de saber com funciona la indústria farmacèutica, bla, bla, bla. Diu, ostres, parla amb la Júlia, la meva amiga Júlia, aquí tens el seu telèfon. Fantàstic, què és el primer que fem quan arribem al despatx? Què fem? No. Donar-les gràcies al senyor Pérez, el primer. Senyor Pérez, moltes gràcies pel seu temps. Si fem una carta manuscrita està molt bé, perquè quantes cartes rebem que no són factures o multes? Poques. Està bé, no? Si volem que ens contestis, més fàcil per emails. No cal que ens contestis, només li donar-les res. Oh, fantàstic. Trucaré a la seva amiga Júlia, tal com m'ha dit. Ah, molt bé, fantàstic. Truquem a la Júlia. El nostre amic comú, el senyor Pérez, m'ha recomanat que parli amb vostè de la investigació que estic fent amb la indústria farmacèutica. Quan tindria vostè? 20 minuts. Fantàstic. El primer que he dit, el nom del senyor Pérez, l'amic comú, perquè no em pengi el telèfon com si fos un venedor de llibres, i després demano els 20 minuts. Dijous a les 10, fantàstic. Que dijous a les 10 em preparo, que li puc aportar a aquella persona, anem, parlo amb la Júlia, porto informació, li demano més contactes, fantàstic, molt bé, torno al despatx. Què és el primer que faig? Què és el segon que fa ell? Dir-li al senyor Pérez que ja he parlat. Ah, exacte. Dir-li gràcies al senyor Pérez perquè he parlat. Moltes gràcies per recomanar-me que parlés amb la Júlia, va ser molt útil. Fantàstic. Tenim l'última oportunitat de conèixer algú d'aquesta sala abans de la pausa que feia. 30 segons. Hem vist la segona etapa, que és la construcció de l'asfalt de la confiança. Anem a veure la tercera etapa. La tercera etapa és el manteniment. Hem de mantenir la nostra xarxa. Hem de mantenir la carretera, si no, no s'hi podrà transitar. Hem de mantenir la nostra xarxa, si no, no servirà de res. La xarxa és com un muscle. S'ha d'exercitar. Cada dia, poc pes. Em digueu que no està contenta. Cada dia, poc pes. El mateix hem de fer amb la nostra xarxa. Hem d'aportar valor a la nostra xarxa, que és la manera de mantenir-la, d'establir la confiança. Doncs què podem fer? 8 dies per setmana hem d'exercitar la nostra xarxa. No és el dilluns al matí o el divendres a la tarda o només el 29 de febrer. No, és cada dia, 8 dies per setmana que hem d'exercitar la nostra xarxa. Què podem fer? Com aportem valor? Com nodrim la nostra xarxa? Una possibilitat és enviar targetes de Nadal, no? Doncs no. Si hi ha targetes de Nadal, està molt bé. Les podeu seguir enviant. Però això no nodreix la nostra xarxa. Quin valor hi ha a la targeta de Nadal per la persona que el rep? Diu, fantàstic! El paper també té la llista de 50 persones que envia targetes de Nadal. Allà està, no hi ha cap valor per mi. I si la targeta de Nadal és per e-mail d'aquelles que hi ha els pingüinos que fan així, bueno, el valor que t'aporta és negatiu. Doncs què podem fer? Què podem enviar? Enviar el nostre últim catàleg de tot color, tal? No, això és una eina de venda. Quin valor hi ha allà per la persona que el rep? Bueno, està dient, compra'm. Doncs li podem aportar, per exemple, un article que hem llegit, el Harvard Business Review, a l'Expansió, o amb un diari, amb un diari d'esports, una cosa que li pot aportar valor a la persona que el rep. Que és molt diferent que enviar l'article per Twitter. Això és enviar-ho a tothom. No és networking, és broadcasting. Enviar l'article a aquella persona i dir-li, mira, llegint aquest article i m'ha fet pensar en tu perquè el tercer paràgraf de la quarta pàgina mira el que diu i tal, pot aportar. I això li pots enviar primer, que és fàcil, o per carta, com et sembla, però aportar valor a l'altra persona. Què més podem fer per nodrir la nostra xarxa? Podem presentar a gent amb actes com aquests, on dius, mira, Pepe, te'n presento a la Júlia, perquè podeu fer això és uns o el que sigui, o podeu presentar per e-mail. Presenteu per e-mail, sobretot. Sobretot, no feu el que em va passar la setmana passada. Rebo un e-mail. Tema del missatge. Presentació. Fantàstic, espectacular. Missatge. Jordi,
Josep. Us heu de conèixer. Firmat? Joan. El Josep em va trucant i em va escriure, i jo el vaig trucant i em va escriure. Quin temps! Què més hi hagués dit? Jordi i Josep, us heu de conèixer perquè podeu col·laborar amb el projecte tal, o podeu fer tal cosa junts. Pot ser que hi haguéssim vist el valor i ens haguéssim... Si presenteu algun primer, sobretot, digueu-s'hi per què es poden, els esteu presentant. Si és de la pausa que fes, més fàcil, perquè, bueno, si dius, més fàcil. Però si és primer, sobretot, fiqueu-hi per què els esteu presentant. Què més podem fer? Què està fent aquesta senyora? La setmana que ve comença a treballar directora de màrqueting a l'empresa tal. Ja està informant-me a la gent que l'ha ajudat a trobar aquesta feina. Moltes gràcies. La setmana que ve començo a tal lloc. Sobretot s'ha de tenir a la xarxa informada. En el cas dels emprenedors, és molt fàcil. Quan ens venen emprenedors buscant inversió, quan no inverteixen ja no en sap res més d'ells fins al cap de 5 anys. Quan tornen a buscar inversió. A més, n'hi ha un que cada vegada torna a jugar. Fantàstic, ja hem tancat la ronda de finançament. Moltes gràcies per haver tancat el business plan. Ho sento que no hagués invertit, ja et diré com a... I no hi hem invertit mai, però segon dia acabem invertint. Sobretot, mantenir informat. I molt important, anar girant la roda. No fer només l'exploració, la col·lecció de targetes de visita. S'ha de regar la planta. S'ha de mantenir la roda girant. La pel·lícula blanca. Qui ens diu que era la pel·lícula blanca? Un argument inicial per... Has vist alguna cosa o no és greu? Un cercle. Un cercle. De quin color? Negre o gris. Un cercle negre o gris. Jo he vist un paraigües. Tu has vist un paraigües, fantàstic. Qui ha vist alguna altra cosa? Un cercle o un paraigües. O alguna cosa semblant a un paraigües. Una cosa semblant a un paraigües, fantàstic. Anem bé, anem bé. El coeficient d'intel·ligència està pujant. Qui més? Una trompa de Falopi, no has sentit? Una trompa de Falopi, fantàstic. Quasi. Què més? Hi ha premi, pel que... És possible que depèn del color hem vist una cosa o una altra. Sí, sí. Jo tenia el blau. Una lluna amb un gat a la lluna. Però depèn de la perspectiva, veies una cosa o veies l'altra. I només podies tenir la imatge total si parlaves amb gent que tenia una perspectiva diferent. A la vida real no anem amb les nostres ulleretes i es veu clarament el color. Però hem de trobar aquestes perspectives diferents per poder veure la imatge. I us he dit que era un vídeo i era una imatge fixa. A la vida real també és així, estem buscant una cosa i és una altra. Hem d'estar oberts i sobretot connectar amb les perspectives diferents. He deixat una capsa vermella a aquella porta. Els que vulgueu, podeu deixar la vostra targeta de visita allà i us enviaré un email que envio cada mes, un email mensual, sobre aquesta diversitat de contactes, coses que es poden fer de networking per ampliar la diversitat de contactes, innovar millor, etc. Deixeu la targeta allà, quan us vulgueu de subscriure, apreteu el botó en subscribe i ja està, cap problema. Per acabar, deixeu-me que us expliqui un últim exemple d'innovació que va sorgir per aquesta obertura de ment amb perspectives diferents. With Carl Fredrickson. And he won't even have to leave this house. Connectar la perspectiva de l'autocaravana amb els globus de festa? No. Pixar. Pixar és una gran innovació. Persona del mig, Steve Jobs, dels grans innovadors de finals del segle XX i principis del XXI. John Lasseter en un costat, Ed Catmull a l'altre. Un dia, l'Steve Jobs, ment brillant, però també innovava gràcies a la diversitat de contactes. Un dia, estàvem dinant a la cafeteria corporativa, estàvem fent la cua, Steve Jobs feia la cua, també. Amb una persona es deia Alan Kay. I, ostres, l'Alan Kay li diu, la setmana passada vaig anar a una empresa, Industrial Light and Magic, fantàstic, tu, una empresa espectacular. Ostres, tu, has vist avui quina pasta i quin arròs que hi ha? Què vols, Steve, pasta o arròs? L'Steve que li diu, mira, Alan, el que tu mengis jo menjaré. Però explica'm aquesta empresa. Què hi ha? Què fan?
I van estar parlant de l'empresa, l'Steve Jobs va dir, hòstia, fantàstic, la setmana que ve la vaig a veure. La van a veure, li va agradar, la va comprar, li va canviar el nom a Pixar, i d'aquí que tenim Shrek, Up, Cars i totes aquestes pel·lícules. Si l'Steve Jobs hagués fet, sí, la majoria de nosaltres fem quan estem a davant de menjar, que pensem, ostres, quina pasta, ostres, quin arròs, i no hagués demanat a l'Alan Kay, i ja s'hagués passat, doncs, possiblement, no hi hauria Pixar. Per tant, han de tenir diversitat de contractes. Però sobretot els hem de demanar que ens donin la seva perspectiva, que ens diguin com veuen el món. Els hem de dir, digue'm, què veus? Tell me what you see.